Natàlia Sánchez, Dani Cornellà i Laia Pela, que encapçalen la llista de la CUP Crida Constituent a les comarques gironines de cara a les eleccions del 21 de desembre. Des de la Rambla de Figueres, al peu del monument a Narcís Monturiol, han reivindicat la tradició republicana i han manifestat el seu compromís per a materialitzar-la. Aquesta llista, com deia, farcida de la millor gent que té el territori, la gent que ha participat des de espais molt diversos en la defensa del territori, en la lluita pels drets socials i civils i en moltes altres lluites, doncs ens hi deixarem la pell per fer que la Unitat Popular, que la CUP Crida Constituent, pel que fa a comarques gironines, estigui representada amb tota la força necessària per materialitzar la república, que al cap i a la fi és l'objectiu d'aquesta candidatura i el que la CUP Crida Constituent es proposa fer en aquestes eleccions, com dèiem, imposades i legítimes. La por que ens volen imposar no pot frenar que les nostres idees legítimes, la nostra llibertat d'expressió i la nostra voluntat de construir una república lliurement quedin frenades, per tant, com hem dit durant tot aquest temps, sense por, no perquè perquè siguem molt valentes de forma individual, sinó perquè col·lectivament som una societat que ha demostrat que pot fer front al terror que planteja l'Estat amb la seva repressió. Avui, doncs, als primers llocs, com veieu, doncs, va representat doncs, per el que és l'essència de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent, que és el municipalisme rupturista, és el municipalisme d'estar al carrer amb les persones, és el municipalisme que construïm doncs, des de baix cap a dalt i que hem tingut un paper doncs, molt important doncs, en la proclamació d'aquesta república catalana doncs, que ara hem de vestir en aquesta pròxima legislatura. És evident que la prioritat, diguéssim, és construir aquesta república, però també és evident que per construir-la hem de tenir clar com volem fer, quines són les lluites que hi volem posar sobre la taula i, per tant, doncs, quines són les reivindicacions socials, ecològiques, feministes, de tot tipus, que, evidentment, doncs, també han de ser element de debat en aquesta campanya. La cap de llista és la regidora figuerenca Natàlia Sánchez, que ja ha anunciat que deixarà el consistori si surt escollida. Sí, com bé sabeu, la CUP té un codi ètic en què no es permet la duplicitat de càrrecs, llavors en aquest sentit el que faria és presentar la dimissió i per tant jo com a Natàlia deixaria el grup municipal i el càrrec, però en cap cas abandonaria ni l'Assemblea Local de Figueres, ni l'activitat, ni el projecte polític pel qual ens van presentar. Vull dir que en aquest cas deixaria de tenir un càrrec, però la meva activitat i el meu rol com a part de l'Assemblea continuaria intacte.